Una vegada hi havia un rei bo, honest com ningú, pietós i alegre. Tot el que hi havia al món era seu. Estimava molt tothom i volia la felicitat per tots els seus vassalls. Aquest rei tenia un fill ben plantat i de mirada clara, igual que el pare, amb el cor noble, ampli d'esperit, tot un cavaller. De totes les coses del realme, la que més atreia el bon fill del rei era un poble de formigues que tenia el niu a un racó dels soterranis del castell. Hores i més hores passava el fill del rei embadalit mirant-se els esforços d'aquell minúscul poble que s'aferrissava a la vida. Més d'una vegada havia volgut ajudar alguna formiga a transportar el seu pes. No vos penseu que se'l deixassen fer gaire. Amb el temps, i a força d'escorcollar la vida d'aquell món, comprovà que les formigues eren molt desgraciades i que els seus esforços resultaven inútils o desencaminats. Per què un home no podria fer-se formiga d'aquell niu i en la seva intel·ligència fer veure a aquells menuts éssers el que era la vida de debò, el que volien, el que valien, el que podien? Quan a l'hivern el cel es tenyia de plom i els núvols deixaven anar l'aigua fins que traspuava per les parets del soterrani del castell, el cor del fill, veient allò, se n'anava fent petit, es tornava tan petit com un cor de formiga. Veia com els soterranis del castell quedaven negats, i que ponts, i carreteres, i camins, i valls, i cases del formiguer, tot era u amb l'aigua. Pobre poble, quines corredisses, quina dissort, si almenys sabessin veure que tenien tan a prop la salvació. Si un home pogués parlar el seu llenguatge, tan fàcil com fora de marxar a una altra banda, o tan sol fer el niu al racó més eixut de l'estança, tan fàcil com fora que s'organitzassen, que s'ajudassen, que fossin germans. L'únic que podia, però, era anar deixant fulles seques i petits troncs, vaixells salvadors de més d'una formiga. Ell prou cridava: «Germanes formigues, jo venc a ajudar-vos, vos venc a salvar. Mon pare té altres estances». Res, ni cas. Es presentà al rei son pare. «Pare, vull ser formiga. Vull baixar al seu món, deixar de ser rei. Faré allò que sigui necessari, la tasca ben feta. Les salvaré totes. No m'ho deixeu fer?» «Fill meu, ja saps com desitja el bé i la vida del realme. És la meva voluntat. Ves i estima». El rei aquell dia plorà. I una formigueta més, ben plantat i de mirada clara, nasqué aquella nit a l'inhòspit món dels soterranis. Una formiga petita, pobra, noble i d'ulls nets, amb un cor ben ample, com d'home, perquè hi cabessin tots els formiguers. Formiga entre formigues anava creixent. Formiga treballadora aprengué a guanyar-se el pa i aprengué tot allò que s'aprèn quan s'està obert al treball i a l'amor.
Des de jove ja va cridar amb veu forta. Deia que el bon pare, que de tot era rei, volia lo millor per tot vivent i desitjava que, lliures com era, construïssin la seva llibertat en aquell castell. A l'època de les pluges treballà amb totes les seves forces per tal que els més febles no fossin endulls pels aiguats. Quantes formigues no foren alliberades aquell hivern! Heus així, doncs, que aquell any no hi hagué tant de morts per causa de la pluja. El poble començava a ser feliç, anava descobrint de mica en mica que la germanor era una bona manera de tirar endavant en la convivència. Però no tothom ho veia així. Hi havia el caps del formiguer que no podien permetre que les formigues poca cosa s'organitzassin i es resolguessin els problemes en concòrdia. Aleshores, quin paper hi farien ells, els nobles, la flor i la nata? Pel diaris, pel carrer, en els mítings a la seu del govern central, se sentiren frases com aquestes. Això és intolerable, que s'han cregut. Les poques coses són per treballar i nosaltres per organitzar. On s'has vist? Les formigues poca cosa no en feien cas. I la classe alta del formiguer estava preocupada. Veien que en la paraula d'aquell babau es trastocava tota l'organització social que des de sempre havia mantingut el niu. Les grans formigues adoradores s'explicaven. No ha hagut sempre, i això ha fet Déu des del principi, formigues reines i formigues que han d'obeir? Si heu estat creades diferents, en quina autoritat aquesta formiga jove i que no saben d'on ve vol capgirar la truita? També les formigues pensadores en parlaven tot rient. Quines idees, quins somnis voler canviar el formiguer. Diu que s'ha d'anar més enllà, que ens espera una altra vida a Palau i que ja podem fer-la des d'ara. Què sap ell de tot això si mai no ha obert un llibre? Què ens ha de venir a ensenyar aquest? Tots els nivells de govern del formiguer trontollaven. No es parlava de res més al Gran Consell. Això que diu aquest formigot vol dir que no hem manat justament. Ens diu que no hi veiem més enllà de les antenes. Ha vengut a dur la guerra. És un perill públic. Cal acabar amb tot això. Un dia, un escamot de formigues soldat el van agafar i el tancaren en la presó temps i més temps. El seu bon pare s'acostava al niuet i li deia: «Fill, si vols, pot tornar a esdevenir el que eres, el fill del rei». «Ja ho som, pare, però ja he començat i vull estar per sempre fidel en aquest servei». Hi hagué moments pel príncep formiga de profunda soledat. No es veia entès ni estimat de les formigues i se sentia allunyat del seu bon pare. Passà el temps. El bon rei prengué una determinació que respectava el voler del fill i servia per deslliurar les formigues. Quan els soldats anaren a portar a la minestra al presoner aquell dia, ells i els companys de captiveri el van veure pujar amunt, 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 fins que un núvol el tapà. Els seus petits ulls no sabien descobrir la gegantina mà del pare enduent-se la formiga. Van dir que un núvol el havia tapat enmig de molt d'armor. Sabeu, la remor era la veu del pare dient a son fill que a la part alta i més formosa del castell podia preparar un lloc per totes les formigues. Aquella veu sonava com un tro.
qualcun de la seva presència feia esclatar en el cor de molts d'habitants del niu una gran esperança i cridaven plens de goig: «Quin amor tan gran que ens has tingut! A Sant el fill has escollit ser una formiga per sempre». Entre la gent del niu se sentia dir: «Anirem aviat dalt del castell amb el rei, que també és el nostre pare, després de la gran lluita de la vida. Por serà que ja en comencem a fer festa». I les formigues que en tenien aquesta bona nova cantaven i dansaven sense parar. Ja són lliures per sempre i tots per sempre germans. Jo no sé com deuen viure allà dalt, a les estances del castell, rei, fill i formigues. Costa tant de por això ni tan sols d'imaginar. Per al meu petit cor de formiga s'obre amb esperança per aquest món que tenim a les mans i perquè un dia veurem aquell que dona sentit a la nostra vida, el nostre estimat. Tenim un germà gran, ben plantat i de mirada clara. El veig a la part més alta del castell, formiga encara, fet home encara, per l'amor que ens ha tingut.